La Guerra Civil Espanyola va ser la primera guerra de la història on per primera vegada es van bombardejar civils que habitaven en ciutats o pobles. A conseqüència d'això, milers de civils, entre ells xiquets, xiquetes i gent gran, eren obligats a fugir de les seues cases, en convertir les zones en objectius militars o estar en primera línia de batalla. Centenares de españoles que en su día fueron refugiados en Francia vuelven del exilio forzoso al que fueron sometidos durante la dictadura franquista. Iaio, què és un refugiat? Un refugiat és una persona que es veu obligada a abandonar el seu poble per viure a un altre lloc. Com un turista? No, com un turista no. Un turista viatja perquè pot i perquè vol. Un refugiat ho fa perquè no té una altra opció. La gran mayoría llevaba más de 40 años fuera de su patria y algunos han logrado sobrevivir a los campos de concentración. Camps de concentració? I això què és? Això és una altra història molt trist per explicar ara. I com és que saps tant dels refugiats? Perquè jo era un d'ells, fill. Sí? Ja fa molt de temps. Els teus pares no havien nascut encara. Jo era un xiquet, com tu. Amb la prolongació de la guerra, el Ministeri de Treball i Assistència Social del Govern de la República, que es va traslladar a València, va legislar unes normes el 5 d'octubre de 1936 per constituir així el primer comitè de refugiats a Madrid amb l'objectiu de donar auxili a la població. Aquests refugiats van buscar poblacions el més allunyades possibles als punts de conflicte, simplement per poder sobreviure. Procedien de poblacions tan diferents i allunyades com Terol o Madrid. El comitè estava constituït per un representant de la Intervenció General d'Hisenda, de la Caixa de Reparacions, de la Direcció General de Sanitat, de la Direcció General d'Assistència Social, del Govern Civil de Madrid, l'Ajuntament de Madrid, del Comitè Popular d'Abastament, del Socors Roig Internacional, dels partits comunista, sindicalista, socialista, d'Esquerra Republicana i de la Unió Republicana, y dels sindicats de la UGT y la CNT. Excelentísimos señores, el Comité Nacional de Refugiados acude a esta presidencia exponiendo que enseñanzas de la práctica aconsejan la conveniencia de sustituir el procedimiento establecido en cuanto se refiere a la forma de efectuar el alojamiento de las personas evacuadas de la zona de guerra y propone, al efecto, se sustituya tal sistema por otro de mayor eficacia, otorgando obligatoriedad a los alojamientos y creando los comités provinciales y locales con normas adecuadas para su funcionamiento. Será obligatorio el alojamiento de los emigrados de los frentes de la lucha. Proceder a distribuir en los distintos pueblos de la provincia los evacuados que les envíe el Comité Nacional. Establecer, de acuerdo con los comités locales, los medios que han de emplearse para atender a la alimentación y demás necesidades de los refugiados. Velar porque los refugiados se les cuide solícitamente. Inspeccionar todos los servicios, comida, albergues, condiciones higiénicas y sanitarias, instrucción, vestido, etc. Adoptar aquellas iniciativas que mejoren las condiciones en que puedan vivir los refugiados, atender sus reclamaciones y quejas si las hubiere y resolver sobre las mismas, quedando a los interesados la facultad de acudir ante el Comité Nacional. A Quarts de les Valls,
En la sessió extraordinària celebrada a l'Ajuntament el dia 30 de març de 1937 i complint amb les ordres del Govern de la República, es va crear una comissió de refugiats i evacuats amb el propòsit d'atendre els primers evacuats arribats al municipi. Els 3 primers integrants d'aquesta comissió van ser Francisco Queralt Escobar, representant de la UGT, Salvador Bonillo Ponce, representant del PSOE, i Arturo Pérez Alfonso, representant del Partit Comunista. 8 mesos després, el 8 de novembre de 1937, es va crear el Comitè Local d'Evacuats i Refugiats, sent els seus integrants president, Vicente Domènech Rosari, que era l'alcalde, vicepresident, Salvador Bonillo Ponce del Socors Roig Internacional i com a vocals Joaquín Barceló Escrich de la CNT, Domingo Laoz Clemente de la UGT i Ricardo Sansano Isla, el metge de la localitat. ¡Viva la República! ¡Viva! ¡Viva! La localitat de Quart de les Valls, considerada pobra i majoritàriament de classe obrera durant aquesta època, amb 1.134 habitants, comptava amb 272 cases a tota la població per acollir els refugiats i evacuats que venien de zones en què molts van perdre pràcticament tot a conseqüència dels bombardejos franquistes. Aquesta comissió, una vegada constituïda el març de 1937, va establir entre els veïns de la localitat quotes proporcionals a la riquesa de cada un, per atendre les despeses dels refugiats, complint així l'ordre del Govern de la República. En la sessió celebrada l'11 d'agost de 1937, van suspendre provisionalment la quota que ingressaven diversos veïns de la localitat amb dificultats econòmiques, imposant una peseta als forasters benestants que residien a la població des de l'inici de la guerra. 15 dies més tard, el 30 d'agost de 1937, es va rectificar aquesta quantitat a 50 cèntims. L'augment de la població era patent, de manera que el Consell Municipal va acordar sol·licitar a la Conselleria Provincial de Abastos augmentar l'assignació de farina, no autoritzant cap llibreta més d'abastament fins que no s'augmentés la designació sol·licitada. Es va acordar, a més, l'assignació d'una quota proevacuats per als forasters benestants i retirar-los la cartilla de prohibiment en cas que no la gastaren. Quan venia la bitxaïssa, La pava. la pava que diuen que eixia de Palma de Mallorca, i ficaren a un xic al campaner, i s'avisava. ¿Y ese chiqui era un soldado de Quart? Un soldat, no. Era de Màlaga, però tenia horror a les bombes i a tot i als avions. I el posaren per això. Però la por que tenia, i menjava sempre a casa, perquè és que era un xic molt bonico, jo me'n recordo molt d'ella, i era xomeneta, i menjava així. I l'havien posat de guardià al campanar. En que no eixia la pava d'allí, escolta, tocava loco. Els soldats mos pegaven unes parves. Passava la pava, i li diem que era l'avió de reconeixement, que anava explorant el terreno per saber on estaven les armes de foc, polvorins, coses d'aixes. Els soldats on tenien l'aposento i passava la pava i diu que això era anava de reconeixement. Tot el personal, quan sentim els avions, anaven al refugio, hi havia refugios. Jo no he anat al refugio perquè mon pare no volia. Anàrem a on és el camp de futbol ara. A on? On és el camp de futbol? Hi havia garroferal, hi havia garrofer catxó,
molt d'allò. I en vez d'anar al refugi, ens anàvem allí. Em pare diu, si cap una bomba, amb això ho pegarem tots, no colgaran de la terra. I no anarem al refugi. Y cuando sale era un talla, que por una alquimia dirían adiós. Y allí se va poner antiaéreos. Y se ponen aquí los antiaéreos y eres como si fuera de arrochador. Solo me caí. Y está entonces a pegar al carroceres y por ahí chao. Caí el antiaéreos, pero no lo va a bombardear. Me pases amigos. Oye, pues que desde ben lluny se sentia el ruido, bum, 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 i quan anava no li pesat. I ya tocaven l'alarma, tocaven la sirena, todo el mundo al refugio. Y como había tantos refugios, así n'hi havia molts refugios. Hi havia uno en la plaça, el poble, entre Carmena i un altre dalt del Llavaner, a mitjà en carrer de Cristo, crec que un era dalt, i no me'n recordo si en el carrer de la Font n'hi havia algun, però això sí que se sap que se ve. I eren uns refugios que com això era convent, i quartes, era tot hueco, quartes era tot hueco. Era así, en la casa, la puerta, estaba la boca de un refugio, la boca. Y después la otra boca eixia a casa d'Erlandis, del motor. I per ací baix, i per les altres cases, està tot ple de, com diré? De túnels, no? Túnels, que s'amagaven més fondes encara, però hi havia, així n'hi ha molt de material colgat, perquè no ho han afonat, però n'hi havia més de 10 escalons, o sigui, anaven fondos. I aquests túnels, qui els va fer? Es varen fer els treballadors. En guerra? En la guerra. Es feren en la guerra. I els feren, ja t'he dit, tot el que és el meu carrer és la boca, i no s'ha afonat en la vida. Aquesta a la porta, però ens donava una miqueta de temor, perquè no sabíem entonces ostentar la descamara. I ara, quan ho havíem descobert, el que és veritat, té molt poca costella si tiraven una bomba. Allà s'havien afonat i s'havien quedat tots allà dins. Però allí a la porta de casa, on vistia ara, allí hi havia una boca. I tocaven sirenes per avisar quan venien avions que anaven, però passaven tots de llarg, tocaven les sirenes, avisant a la gent que... I la gent què feia? Ui, corrent el xiquet i tal. Baix a l'escala, fica l'escala, el techo de l'escala era el refugi. T'amagaves que l'escala t'havia protegit. Perquè tots eren els meus. Tots teníem avions, dels rojos, dels negres, cada un que li tenia passió. I se dedicàvem a veure, a mirar-ho, i aquells locos van tot que està al refugi. Amagueu-se, no s'amagaven. No sabíem el que era tampoc, perquè així no va passar res, perquè així tiraren 4 bombes incendiàries amb l'institut, allí i res més. I una altra era una lucha que hi havia d'avions que també es dispararen i se va eixir en la governadora. Ahí la governadora caia el soldat, els que anaven en l'avió. Això és l'únic que ha passat així, si no ha passat, perquè no han tingut guerra. Aleshores, va veure vostè caure bombes, iaio? Sí. Com a les pel·lícules. Sí, però no era tan divertit com en les pel·lícules. Quan caien les bombes, anàvem corregent al refugi més proper. Si no, ens donava temps d'anar al que tenien designat.
I escoltàveu les bombes? Sí. I les sentíem. Me'n recordo una vegada mon pare, que li donava molt de por els refugis soterrats. El va ficar baix d'una garrofera. Ho va acabar acostumant-se a tot. Coses de la guerra, fill. Coses de la guerra. No está muy bien así, pero... Tenim que agarrar l'àvia perquè si no mos en queda quasi. Però el Pablo és molt xicotet. És una miqueta de llepa la criatureta, hasta que vine a saludar. No sé. Este és dels teus o dels meus? Els teus. Els meus estem bombardejant més al nord. No ho sé, però el model pareix dels teus. A més, segur que s'han perdut. En los soques que són, millor quedar-s'hi. Adivinar-ho. Mentre jo me'n vaig. En res ja podem sortir. Se sent que ja venen buits. Que vida aquesta. Qui ens havia de dir que havien d'identificar pel so si els avions ja han deixat caure les seues bombes o no. De tot s'aprèn. De tot s'aprèn. De tot s'aprèn. Els continus bombardejos dels nacionals, encapçalats per l'aviació legionària de Baleari, procedents de Mallorca per les costes de Llevant, i l'avanç per terres aragoneses dels franquistes, va fer que arribessin cada vegada més refugiats a la població, sobretot de la província de Terol. Dels 272 habitatges que existien a la població de Quart de les Valls, 174 van acollir refugiats. Els partits polítics i sindicats del poble també van cedir els seus locals, vist el desbordament de la quantitat de persones refugiades que van arribar i la gran dificultat per buscar-los allotjament. I és que un total de 661 persones de 25 municipis diferents van arribar a la població en menys de 2 mesos. La majoria d'ells d'Almenara, Sagunt i la Vall d'Uixó. Però aquesta és molta gent, no? Suposa. I no van arribar tots els que van eixir. Hi havia espai per a tots? I si no hi havia, es feia. Un total de 7 refugis públics i 25 privats van existir a la localitat de Quarts dels Valls a finals de març de 1939, amb una capacitat de 1.230 persones. De refugis públics hi havia acabats per complet només 2, el de la plaça de la República, plaça Major en l'actualitat, i la de la plaça Manuel Azaña, plaça del Poble en l'actualitat. Amb una capacitat de 300 persones sumant els dos, es van convertir en els refugis més grans de la població. L'Ajuntament de Quart dels Valls i el Comitè de Refugiats i Evacuats de la localitat es va veure desbordat amb l'arribada massiva dels veïns dels pobles propers. Alguns d'ells tenien familiars a Quart, altres no, però el poble els va acollir com bonament va poder, habilitant habitatges per allotjament compartit amb els seus propietaris
o de vegades amb habitatges que van expropiar a veïns de la localitat amb gran poder adquisitiu i favorables al moviment franquista. El més important de tot això no és què ha passat o deixa de passar. El més important és que no s'ha d'oblidar para poder actuar sempre correctament. El més important de tot això no és què ha passat o deixa de passar. El més important és que no s'ha d'oblidar para poder actuar sempre correctament.